com una espècie de, bueno, una relació de parella, no? I tal qual és una relació tota una vida, no? Llavors, bueno, entenc una mica que el que demana... Ha finalitzat fa poc els estudis i que fem el projecte expositiu i tot l'acompanyament, tot el mentoratge d'acompanyament de la realització d'aquest projecte expositiu des de l'inici. En lloc de treballar només amb l'Escola d'Art d'Olot, vaig pensar que el més positiu podia ser fer una petita xarxa territorial i convidar a les altres escoles que tenen un cert potencial en el nostre territori. I amb això vam convidar l'Escola Municipal d'Art de Girona a la primera exposició d'un artista, cada any. En aquest cas, explico molt breument el projecte i ell... Passo la paraula en Jordi de l'Escola Municipal de Girona. Jo la qüestió que poso en valor seria que nosaltres som una escola municipal, per tant tenim uns estudis que no són reglats, tenim de títol i després de ser una professió. Hem d'agrair tant al centre, al Bòlic, que hagi pensat en l'escola, que hagi pensat en... Bé, doncs el nostre projecte es diu Mediacions Externes i el que proposava era, en aquest cas l'Oriol i jo, érem dos subjectes que tindríem durant 4 dies voluntat zero. Llavors portàvem a l'extrem tot el tema de la mediació i li passàvem la pilota, en aquest cas als mediadors, perquè gestionés personal de dir, estem donant el nostre temps. Des de la sala del jove, doncs, ells tenien aquesta proposta que... Persones i d'altres artistes que també busquen algo semblant i, com que de fet, com deien ells, avui és el primer cop que ens posem cara a cara a parlar d'aquest resultat. No sortim perquè com que estem a l'espai frontissa entre el País Valencià i el Principat, ells encara no ho reconec i així ens veiem una miqueta també la situació que ens ha arribat a costar arribar aquí. Ens hem aixecat a les 5 del matí, o sigui que si no estem massa centrats o massa ben posats, hem de ser una miqueta la que anem, no? Sèrie d'artistes, Nària està aquí, una de les artistes que treballen amb nosaltres en aquest projecte, en el sexe subjectiu, i han vingut i hem estat realitzant un work in progress durant una setmana. Això era un projecte que va començar el Luca Rulo i el Miguel Ayesa en col·laboració amb la Sala d'Art Jove i Ropati. Vertical seria ajuntar les nostres escoles amb els centres tal com heu treballat. Ens hem carregat això. Anem amb transversal i el que hem intentat fer és crear grups de 10 persones. És així. Al final vam decidir basar-nos molt en el caminar, vam llegir molts textos sobre què significava caminar, on ens portava... A veure si porteu la aquí. Ya te venden. No, anda, creo que te lo venden mucho ya, ¿no? Bueno, us toca explicar la proposta que hem fet Badalona, l'Escola d'Art i Superior de Disseny de Badalona, amb el MAC de Mataró. Jo faré una mica la part que em toca institucional i marcar els elements que jo destacaria i després la Paulina explicarà la part de proposició deshonesta que s'ha fet a l'alumnat i esperem que l'alumnat també faci l'explicació de com han viscut el procés. Sí, la que ha conduït, juntament amb en Jordi, la Carme, l'altra Carme i no sé quant de gent més. A veure, nosaltres, com ha dit ell, hem treballat amb el Mataró Art Contemporani. Aquest cop, a més, donat que la proposta tenia com a eix vertebrador el recorregut en tren, es va implicar a Rodalies Renfe, que hi ha participat a l'expectativa una mica del que se'ls podria plantejar. Va donar una llibreta i que anéssim anotant, anéssim dibuixant allò que els hi suggerís o bé el paisatge, o bé els sons, o bé la gent. Aquesta activitat que vam fer al tren consistia en pujar el tren i registrar el que veiem. La gent amb el mòbil, gent dormint, gossos, cames, motxilles, el que fossi. I més o menys la idea era avui fer una cosa semblant, hem portat rotllos de paper i que no només nosaltres sinó tots fem dibuixos del que veiem.
No sé on dibuixarem perquè... Però bueno, no es pot. Un dissenyador que va estudiar al Gargallo i el dia de la inauguració els vam anar repartint per les parades i els vam deixar a les estacions perquè la gent s'anés informant i així anés a Mataró on està l'exposició amb les nostres coses, els nostres desplegables i no sé què més. Está ahí entre las plantas. Ei, hi ha algú que porta esprai, no, eh? Hòstia, ei. Se n'ha de Badalona? Agafa-li el nom, agafa-li el nom. Vinc preparat. Vinc preparat. El blog. Escolta, vols dir que no és millor? Estoy en ello. Legal, si no legal, si més, jo per un moment... A veure, quants cafès? Es vegi. Fem com crear la dinàmica des de venir a cuinar i... O fer un projecte educatiu i nosaltres, evidentment, el que ens interessa és dins de tot aquest i esperem que continuï per tota la revisió històrica que això suposa i vam pensar que ja que se'ns hauria... Ara n'hem acabat. Si de històric, que crec que és una